6 dies després, Jesus va prendre amb ell Pere, Jaume i Joan i se'ls endugué a part tots sols dalt d'una muntanya alta. Allí es transfigurà davant d'ells. Els seus vestits es tornaren resplendents i tan blancs que cap tinturer del món no hauria pogut blanquejar-los així. Llavors se'ls va aparèixer Elies amb Moisès i conversaven amb Jesus. Pere digué a Jesus: Rabi, és bo que estiguem aquí dalt i farem 3 cabanes, una per tu, una per Moisès i una altra per Elies. No sabia pas què deia, desglaiats que estaven. Llavors es formà un núvol que els anà cobrint i del núvol va sortir una veu: Aquest és el meu fill, el meu estimat, escolteu-lo. Però de sobte, miren al seu voltant, ja no veieren ningú més, sinó Jesus tot sol amb ells. Mentre baixaven de la muntanya, Jesus els va manar que no expliquessin a ningú allò que havien vist, fins que el fill de l'home hagués ressuscitat d'entre els morts. Ells retingueren aquestes paraules, però discutien entre ells què volia dir això de ressuscitar d'entre els morts. Paraula del Senyor. L'any 2008 es va publicar un llibre d'un psiquiatre que era agnòstic i després va esdevenir un carismàtic que es diu Dr. Augusto Curi. I aquell senyor va tenir l'atreviment de fer un estudi científic amb les eines d'anàlisi que tenim ara mateix do que ell diu la part emocional i la intel·ligència de Crist, a la llum dels evangelis, evidentment. I va arribar a una conclusió molt sorprenent. No sé si vosaltres heu plantejat alguna vegada si Jesús, en la vida que portava, hagués pogut emmalaltir del cervell. Una bona pregunta, no? Perquè portava una vida molt plena de coses. Jesus, per exemple, hagués pogut morir abans d'hora, no a la creu, ser assassinat. Són plantejaments importants, perquè tenia un estil de vida extremadament atrafegat, la persona de Jesús. I malgrat aquest estil de vida tan intens, va mantenir la estabilitat del seu ésser. La resposta d'aquests interrogants nosaltres hauríem de buscar en el que va ser el concili que va establir el credo que nosaltres recitem a cada missa, el concili de Nicea de l'any 325. I diu una cosa molt curiosa: Jesucrist era veritable Déu i veritable home. Sempre una afirmació molt senzilla per nosaltres, però durant molts segles la gent no tenia clar si la persona humana de Jesús realment era humana del tot. I per això el Catecisme d'Església recull, aquells que voleu consultar a casa, en el número 469, que l'Església confessa així que Jesús és inseparablement veritable Déu i veritable home. Ell és veritablement el fill de Déu que s'ha fet home, el nostre germà. I això sense deixar de ser Déu, el nostre Senyor. És germà i és Senyor. I diu també, el fill de l'home va treballar amb mans d'home, va pensar amb intel·ligència d'home, diu el catecisme, i va obrar amb la voluntat d'un home.
va estimar amb un cor humà. I per això veiem tanta humanitat en la seva manera de fer, de tractar els altres. Nascut de la Verge Maria, es va fer veritablement un de nosaltres. Tots semblen de nosaltres, excepte en el pecat. En tota la resta, sí. I això vol dir que Jesús era procliu als processos de malaltia que tots nosaltres podem tenir. I concretament, Jesús tenia tots els elements externs per emmalaltir psíquicament. Excés de treball, ambient hostil, perseguit per tot arreu, incomprès, en el si de casa seva, que no és poca broma, com molts de vosaltres també. La gent que no entenia la seva fe, la gent que l'hostilitzava públicament, que el desqualificava, el desautoritzava, sent ell el fill de Déu encarnat en aquest món. Jesús dormia poc. Varis fragments diuen que Jesús dormia poc. Tenia relacions humanes complexes, a començar entre els deixebles. El diàleg amb el món jueu, molt complex, les relacions religioses amb Jesús eren complexes. Una càrrega desmesurada de responsabilitat. Ni més ni menys Jesús sabia que havia de salvar el món. Tots teniu la vostra missió. Quins dolors de caps ens suposa? Fer creure als nets, evangelitzar els fills, els problemes de salut. Tots teniu una missió i això ens preocupa, ens inquieta. Pois Jesús, ni més ni menys, tenia la missió de salvar tota la humanitat. I a més, en un curt espai de temps, en 3 anys. I això vol dir que tenia, a més, la pressió del temps, que és un dels estressors més tremendos que hi ha. La vida de Jesús semblava molt a qualsevol directiu que tenim avui. Tard o d'hora patirà un transtorn d'estrès, perquè tota persona que està sotmesa a l'estrès, aquells que sou metges ho sabeu, s'eleven les concentracions de cortisol, que és l'hormona responsable de l'estrès, de l'ansietat, de la depressió i el que deflagra un brot psicòtic o bé un atac al cor. I Jesús tenia tots aquests elements. L'única cosa que feia Jesús i que no feia la majoria dels directius que tenim al dia d'ara és que Jesús, enmig d'aquesta vida tan trajinada i atrafegada, reservava un espai generós per la pregària. I és molt sorprenent que aquest senyor va fer un experiment amb les eines que tenim ara, d'aquesta ressonància magnètica avançada, el PET scan, que va veure que si tu arribes molt estressat de la feina i et poses en una actitud de pregària o de meditació, què passa? Pues les endorfines van pujant i el cortisol va baixant i la persona es desestressa. Funciona per l'ésser humà com un catalitzador pels cotxes. Neutralitza allò que és nociu i fa que tot es purifique, que não faça mal. Pois Jesus pregava excessivamente. Diu al text, Lluc, capítulo 6, versículo 12. Para aqueles dias, Jesus se n'anà à montanha a pregar, como se fosse uma coisa normal e corrent, vol dir que anava sovint. E va passar tota la nit pregant. E quando dormia, porque se aixecava d'hora, e estava tot el dia. Vosaltres sabeu que Jesus, depois que el van conèixer la seva capacitat taumatúrgica, la gent feia uns passadissos de malalts para que Jesus anés passant i tocant un i l'altre,
E depois, quando arribava ao final, tornava a venir para que es repusés la rua de gent malalta. I així era tot el dia, não parava. E quando lhe tocava descansar, Jesus anava a pregar. Quando dormia aquest senyor, com va mantenir la seva salut psíquica i física? Per la pregària. I és molt sorprenent que diu al text que Jesus també, generalment, quan dormia tão profundament que ni la tempesta del mar i els llamps, que vosaltres imagineu els llamps, a la ciutat són més continguts a les parets dels edificis. Però Jesus a la barca, que va tenir aquesta tempesta que tots coneixem, i amb els llamps estrondosos, Jesus seguia dormint com si no passés res. I nosaltres pensem, és que realment era Déu? No, és que estava cansat, físicament cansat. I malgrat això, el Senyor destinava temps de les seves hores de son a pregar. Per què ho feia? Ho feia segurament per mantenir l'equilibri, també per discernir el que Déu volia d'ell en cada moment. Jesus, al llarg de la seva vida, va patir 3 intents d'assassinat. Diu al text que volien estimbar-lo, precipitar-los por um penya-segat, i va escapar passant per mig d'ells. Lluc 4, versículo 30, ou João 8, 59. La pregària va ajudar Jesus a salvar la própria vida, a escapar-se de les adversitats de les pessoas que lhe volien fer mal. I efectivament, avui nosaltres sabem els efectes benèfics de la pregària pel físic, pel psíquic, i calia afegir també del punt de vista espiritual. És per això també que els coaches, aquesta figura que està de moda, recomanen sempre als seus clients 1 hora de meditació diària para paliar els efectes de l'estrès. La pregària i la meditació ajuden a serenar la vida i una persona serena encerta millor a les decisions que cal prendre. La persona que reza i que prega té més capacitat de saber per on tirar, perquè no està sota els efectes de la temeritat que genera l'ansietat. I tornant al fragment de l'Evangeli de la Transfiguració, una lectura també superficial podria fer pensar que l'accent d'aquest episodi nosaltres el tenim a la manifestació aquesta sobrenatural que Déu va parlar, que va venir Moisès i Elias, que les ropes han canviat de color. Però l'accent d'aquesta manifestació està precisament en la manera de pregar de Jesus. La pregària del Senyor és la que va fer precipitar tota aquesta manifestació de la glòria de Déu, allò que nosaltres evoquem en els grups, glòria a Déu. La glòria es va manifestar en una actitud d'oració, de pregària. I què ens té a dir a la renovació carismàtica aquest episodi de la vida de Jesus? Não sei se vosaltres sabeu, tots els religiosos professem com a mínim 3 vots ou promessas: pobreza, castidade e obediência. Però alguns institutos professam um 4º voto, como, por exemplo, els jesuïtes, a Companhia de Jesus, a part d'aquests 3 vots, professa um 4º vot d'obediência singular al Sant Pare. Els mercedaris também tenen um 4º voto, de liberar els captius, encara que hages de posar tu en lloc daquele que está empresonado. Les filles de la caritat,
les Calcutas, fan un vot especial, un quart vot, de dedicar-se als més pobres entre els pobres. I la renovació carismàtica. La renovació carismàtica, en el cor de la nostra espiritualitat, està la pregària. Fem grup de pregària, o d'oració, com es diu a Llatinoamèrica. Fem pregària de lluança, pregària en l'esperit, pregària de fusió de l'esperit, pregària en llengües, pregària individual, pregària d'intercessió, pregària demanant els dons, pregària demanant discerniment i profecia. El cor de la espiritualitat nostra és la pregària. I l'episodi de la transfiguració és precisament el prototip d'una pregària carismàtica. Si nosaltres mirem allà, estem un grup de pregària. Carisma, bé? Jesús, al centre, la manifestació sobrenatural, la intercessió dels sants, els deixebles que preguen amb Jesús, que som nosaltres. És un prototip de lo que és el nostre grup de pregària carismàtica, com jo dic aquí a la meva parròquia. Jesús prega en solitari, com ho fem nosaltres, ho hauríem de fer. Nosaltres fem l'oració també individual a casa, repassant la paraula de Déu. Diu el text, Lluc 9:32, que a Pere i als seus companys la son els vencia. Això diu l'Evangeli de Lluc. Marc no ho diu, però Lluc, que era metge, estava molt fixat en els fenòmens físics del cos. I diu que a Pere i als seus companys la son els vencia. Però es van desvellar i van veure la glòria de Jesús i els dos homes que estaven al seu costat. La pregària els van posar desperts. No només en un sentit físic, en un sentit espiritual per captar què vol Déu de mi en aquest moment. Jesús també pregava en grup. Convida Pere, Joan i Jaume per pregar. Nosaltres també preguem en l'esperit, en grups de pregària. Després Jesús va prendre amb ell Pere, Jaume i Joan i se'ls endugué a part, tots sols, dalt d'una muntanya alta. No va amb qualsevol, va amb aquells que ell més tenia afinitat, que més estimava. Joan, el deixeble amat, i Jaume i Joan, que els va prometre un lloc d'honor a casa seva. No és poca cosa. Nosaltres, el nostre grup, és com una família. Al grup de pregària, nosaltres tenim afinitat de cor. No perquè ho hagis buscat tu, perquè Déu t'ha donat aquestes persones que tenen el teu grup. És la teva família espiritual, és la teva cèl·lula primera de pregària, a través de la qual Déu es pot comunicar amb tu. Jesús també prega de forma sobrenatural a Moisès i Elias. Nosaltres preguem en l'esperit a través de l'oració en llengües. Allí, diu el text, es transfigurà davant d'ells. Els seus vestits es tornaren resplendents i tan blancs que cap tinturer del món no hauria pogut blanquejar-los així. Llavors se'ls va aparèixer Elias a Moisès i conversaven amb Jesús. I no és veritat que la renovació carismàtica també ens donen uns fenòmens sobrenaturals? La manifestació sobrenatural de Déu són els dons de l'Esperit que tots nosaltres hem experimentat. Una paraula de discerniment, una paraula de profecia. El calor de l'Esperit al cor. Jesús també pregava sovint, no de quan en quan. Tenia una actitud de pregària constant. En l'Evangeli de Lluc 9:28 diu, uns 8 dies després d'haver-nos dit tot això, Jesús va prendre amb ell Pere, Joan i Jaume i pujar a la muntanya a pregar. Diu el text que Jesús sempre anava en un lloc reservat per a fer la pregària. Com nosaltres tenim a les nostres parròquies
um lloc també reservat per fer aquesta pregària. La nostra llar espiritual, el nostre lloc de transfiguració. Sant Agustín, que va ser un gran estudiós de la Santíssima Trinitat, tan estudiós que va escriure 1000 pàgines en llatí de Trinitatis, el tractat. I deia, on estava l'Esperit Sant en aquesta manifestació de Déu? El Pare, primera persona, tenim molt clar, la veu que parla. Aquest és el meu estimat. El Fill, la companyia dels seus deixebles. I l'Esperit Sant, per això deia, en el resplendor de la llum. Aquests vestits resplendents d'aquells vol dir que Jesús estava impregnat de la força de l'Esperit Sant. Nosaltres parlàvem de la llum, d'aquesta calor, aquesta flama de l'Esperit, aquesta llum que ens emmarca i que ens revesteix quan nosaltres estem en pregària. Allà estava l'Esperit Sant. Per tant, aquesta escena és el prototip del primer grup de pregària carismàtic que nosaltres tenim al Nou Testament. Jesús també escolta la paraula de Déu, com vosaltres proclameu la paraula de Déu. Nosaltres la proclamem en cada grup. Tots els grups carismàtics hi ha un espai per la paraula de Déu. Diu que llavors se'ls va aparèixer Elias i Moisès i conversaven amb Jesús. Moisès, com vosaltres ja sabeu, representa precisament el que és la llei, la Torà, allò que hem de fer, els manaments, les taules de la llei. Què hem de fer? Una gran pregunta. Què hem de fer? I Jesús dialoga amb Moisès i Elias per un altre cantó, que és la profecia que vindrà. La profecia sempre té una perspectiva de futur. I Jesús, evidentment, necessitava algunes paraules, una confirmació. I això es dona també en aquest episodi. Com nosaltres venim al grup amb interrogants, necessitats d'una confirmació que se'ns dona a través de l'Esperit. Es forma un núvol, diu el text de Marc, que els anà cobrint, i del núvol va sortir una veu. Aquest és el meu fill, el meu estimat, escolteu-lo. Nosaltres venim al grup per escoltar la veu de Déu que parla individualment a aquell que prega intensament. En aquest cas era Jesús. Però nosaltres també, quan ens situem necessitats d'una paraula, el Senyor també ens parla directament, com nosaltres experimentem en cada grup. Jesús prega amb Elias, indicant el camí que cal seguir. Nosaltres demanem a l'Esperit Sant el coneixement necessari per a discernir les decisions que hem de prendre de cara al futur o al present. Jesús prohibeix, diu el text, durant cert temps de parlar públicament d'allò que ells havien experimentat. És una crida a la meditació. No és el moment de fer paraules cap a l'exterior. És un temps de rumiar-les cap a dintre, que és una dimensió també de ressonància d'allò que nosaltres rebem als grups de pregària carismàtica. Aquesta paraula que anem donant voltes i rumiant al llarg de la setmana fins a un altre grup on la paraula s'actualitza. I aquesta meditació interior també és part de la nostra manera de pregar i de fer i de ser carismàtic. És l'etapa contemplativa que estem cridats a viure al nostre quotidià, assaborint els prodigis que fa Déu a través nostre. Com és que m'ha parlat a mi? Justament en aquell moment que més necessitava, a través daquela germana, el Senyor m'ha parlat. Ho deia per mi ho deia. Ells retingueren, diu el text
de Marc aquestes paraules, però discutien entre ells què volia dir això de ressuscitar d'entre els morts. Vull dir que ho havien guardat per dintre, ho anaven meditant per dintre. El grup de pregària de Jesús va conduir a uns esdeveniments sobrenaturals. Nosaltres també estem cridats a experimentar aquestes situacions sobrenaturals que es donen també als grups. Pere digué a Jesús: Rabi, és bo que estiguem aquí i farem 3 cabanes, una per tu, una per Moisès, una altra per Elias. I aquestes manifestacions sobrenaturals impressionen, fins i tot avui. Atrauen també les persones. Hi ha 2 models de fe. Els que no necessiten els fenòmens per creure i aquells que són tomistes, no de Sant Tomàs d'Aquino, sinó de Sant Tomàs, que dubta i necessita aquesta encarnació, aquesta manifestació visible de la gràcia per creure. Potser tots nosaltres necessitem, per la fe fràgil i feble que tenim, necessitem que Déu es faci realitat d'una manera evident, visible, notable, tangible, que es pot tocar. Nosaltres preguem finalment per escoltar la veu de Déu, una veu que consola, una veu que corregeix, una veu que exorta, una veu que profetiza, una veu que diu o que he de fer, una veu que me ajuda a discernir, veu que comunica l'amor de Déu al meu cor. Tu ets el meu fill estimat. Veu que perdona, veu que una i altra vegada repeteix: tu no tinguis por. Tots els grups de pregària carismàtica sempre surt aquesta frase perquè és una repetició que Jesus fa servir als seus grups de pregària quan es reunien el diumenge. Jesus ressuscitat es manifestava i deia: no tingueu por. Per què? Perquè jo vaig al davant. I veu que respon a les preguntes més importants de la nostra vida. Allò que diu les preguntes metafísiques. Qui sóc jo? Tu ets Pere, tu ets Francesc, Joan, Maria, Carla. Tu ets. Déu et diu qui ets tu. No és tu que et vas recreant, és el Senyor que revela la teva identitat a la llum de l'experiència amb ell, del contacte amb la seva veu. Cap a on vaig? La segona pregunta aquesta, tan important. Cap a on anirem? Avui seràs a mi al paradís. Lluc 23, 43. Quina és la nostra meta? La nostra pàtria és la del cel. Allà estem destinats. I per tant, no cal amoïnar-se excessivament en aquest lloc de pas en què estem nosaltres. Que deia Santa Teresa, la vida en aquest món, generalment, és una mala nit, una mala posada. Una expressió molt dura per referir-se a la vida. Una mala nit, una mala posada. Segurament comparant el que seria una vida on el patiment i les preocupacions ja no ens poden copsar ni inquietar. La pregunta: d'on soc? D'on he vingut? T'he cridat des del si de la teva mare. Isaïes 49. Et conec des del si de la teva mare. Quan t'estava teixint com un brodat, jo ja et coneixia. Has vingut perquè jo he volgut. I per tant, ningú és destinatari d'una història de fracàs. Perquè a l'inici d'aquest projecte de la teva vida estava Déu. És l'artífex per excel·lència. I Déu tot ho fa bé. Com deia l'Evangeli, hem vist tot ho havia fet bé. Què vols de mi? Pot ser un interrogant important.
què vols tu de mi? Aquest és el meu fill. Escolteu-lo. Marc 9, versículo 7b. Però també podríem dir a la Mare de Déu: feu tot allò que ell us digui. Què he de fer? Tot allò que us digui el meu fill. I el meu fill on parla? O més aviat, com parla? Parla en aquest ambient on estem nosaltres. Quan 2 o 3 estan reunits. Ja estava prefigurat el que serien els grups de pregària carismàtica. 2 o 3 reunits, i hi ha la manifestació de Déu que ens parla. Què vols tu de mi? Pregar per nosaltres no és només una font d'equilibri, però jo volia destacar-vos també, això que és important, perquè la vida nostra no diferencia molt de la vida de Jesus ni dels alts directius. La nostra vida és extremadament exigent i excessiva de moltes coses. Nosaltres preguem també per mantenir la salut mental. Diuen els catalans, val més 5 minuts de seny que de vida. Definiu molt bé. Això vol dir que mantenir l'equilibri psíquic és essencial per conèixer tu, conèixer el món i conèixer Déu. I hem de vetllar per aquest equilibri psíquic, a través del qual podem copsar les meravelles de Déu. I això s'aconsegueix també a través de la pregària. Però sobretot nosaltres preguem per mantenir la nostra identitat cristiana, la nostra crida de ser carismàtics, persones carismàtiques al si de l'Església i del món. És una font de felicitat, perquè és quan correspon a la meva vocació espiritual, quan més feliç soc. De manera que escoltar el que Déu vol de mi és una font també d'alegria, de goig en l'esperit. Nosaltres vam rebre fa una setmana 2 monges de les germanetes dels pobres, que viuen de la providència. Tots creiem en la providència de Déu, però uns més que altres. I elles diu, nosaltres quan no tenim arròs per donar a la gent gran, anem al Santíssim i preguem. I avui jo vinc aquí a demanar al Moina un ajut material per donar un plat de sopa calent als meus vellets. I va dir, però vosaltres creieu que aquesta és la meva vocació, donar sopa als vellets, anar pel món demanant caritat? No, aquesta no és la meva vocació. La meva vocació és lloar Déu. Amb la meva feina de caritat, amb el meu cant d'agraïment, amb la meva pregària, el que estic fent és lloar Déu. Allò que faré durant tota l'eternitat. Perquè a partir del teu naixement ets immortal i estàs destinat a estar tota la vida davant del Senyor en una actitud de lluança, perquè no caldrà més la petició. Les peticions nosaltres només tenim en aquest món perquè ens manca la fe, perquè pels que creuen no els hi manca res, deia Santa Teresa. El que creu tot és impossible. La nostra vocació espiritual i transcendental és lloar Déu. I per això el nostre grup carismàtic és una anticipació del cel, tant que Pere i Jaume i Joan volien quedar-se allà, quedem aquí. Ja hem arribat a la plenitud. I és veritat, havien arribat al cim. Nosaltres arribarem al cim al dia de la nostra mort, no abans, com deia la Madre Teresa de Calcuta. La vida comença amb la mort, no abans. Abans has de treballar molt, has de trafegar per aquest món. Nosaltres preguem per lloar Déu, que és el que correspon, per això estem cridats a fer durant tota l'eternitat. Déu ens ha criat per lloar-lo,
per ser una expressió d'agraïment per les coses que ha fet. Què fa la Mare de Déu? Que tan sàvia era, plena de gràcia. I diu, el Senyor ha fet obres prodigioses. Gran el seu nom. Sant és el seu nom, en altres traduccions. Finalment us volia dir que si vosaltres heu fet algun estudi bíblic, sabeu que aquest episodi de la transfiguració ve immediatament abans de l'entrada a Jerusalém com a rei que va decantar en la crucifixió. Per què Jesus va fer aquesta pregària tan ardent al Tabor? Perquè necessitava d'aquesta empenta de llum per anar a complir amb la seva missió, per portar a la seva esquena al Calvari. No sé si algú ja us ha dit, tots vosaltres, volent o no, passareu pel Calvari. Però no només una vegada, no. Moltes vegades al llarg de la seva vida. I si nosaltres volem portar amb dignitat la creu, sense llançar-la a l'espatlla dels altres, sense el síndrome de l'estrus que amaga el cap fingint que no hi ha cap problema, si nosaltres volem portar amb elegància la nostra creu, has de tenir lloc de transfiguració. Has de tenir el teu Tabor i el nostre Tabor, que per vocació afortunada Déu ens ha donat, el tenim als nostres grups de pregària. Sé que vosaltres teniu molts interrogants. Soc gran, som pocs, què farem d'aquesta espiritualitat en aquest món? Aquests interrogants no hi ha una resposta prèvia, però hi haurà la resposta en el seu moment. I per tenir aquesta resposta de lo que hem de fer, hem d'escoltar aquesta veu del Senyor. I per això la fidelitat a la pregària, en tots els àmbits d'aquesta paraula, és imprescindible perquè nosaltres podem assolir aquestes respostes cap a on anar. Si us sembla bé, cantem aquell cant que m'agrada tant. A ell la glòria, perquè no és una altra cosa que nosaltres farem a l'eternitat. Poseu-vos drets.